El futur de la humanitat depèn de la seva llavor, dels seus orgasmes. Espera, em pots dir... Del seu sexe. M'estàs dient que has tingut sexe amb 3 dones diferents en una setmana? Què estàs fent? Els mateixos dies. He deixat prenyades a 2 ties més. Vas pel món foixant a qualsevol dona que se't posi al davant? I folla per la raça humana. Merdoles